5 tradicions de l'Índia que et semblaran increïbles. Sabies que a l'Índia existeixen costums que vistos des d'Europa poden semblar d'un altre món? Número 1. Els matrimonis per astrologia. Abans de casar-se, moltes famílies consulten els horòscops dels futurs novis. Si les cartes astrals no són compatibles, el casament pot arribar a cancel·lar-se. Número 2. El festival més gran del planeta. Durant el festival de Kumbh Mela, milions de persones es banyen en rius sagrats perquè creuen que això els ajuda a purificar l'ànima. Número 3. Les vaques són sagrades en moltes zones de l'Índia. Les vaques poden passejar lliurement pels carrers i reben un gran respecte perquè són considerades animals sagrats. Número 4. Casaments que duren dies. Mentre que en molts països una boda dura unes hores, a l'Índia algunes celebracions poden allargar-se 3, 4 o fins i tot 5 dies seguits. Número 5. Una tradició històrica molt controvertida. Fa segles existia una pràctica anomenada sati, en què algunes viudes eren cremades amb el cos del seu marit difunt. Avui aquesta pràctica està prohibida i és il·legal, però continua sent una de les pàgines més impactants de la història del país. Tu, quina d'aquestes tradicions t'ha sorprès més?